La filosofia del geek. Vale, doncs bueno, ja som aquí a la secció de preguntes que busquen respostes. El tema d'avui, he triat un tema que és, està entre seriós i, pots dir, entre seriós i pot arribar una mica a l'estupidesa humana, sense Aquest és el lloc. Hem vingut a parlar en toc. Home, ja. Bueno, i la cosa és dir, la viralitat a canvi de reconeixement a les xarxes socials. O sigui, aquest seria el títol de la secció d'avui. Jo pregunto, ara mateix, Víctor, A veure, què creus preguntes. que motiva a la penya que faci els reptes així per aconseguir popularitat a les xarxes socials? O hi ha alguna relació que sigui... Hòstia, jo què sé, que digui... A veure, evidentment, són els diners. Calés o reconeixement? No, Vale, espera, no havia entès la pregunta. Estàs parlant de gent que es juga la vida per aconseguir ser viral, per exemple, en plan... Els tontos que mengen polvos, aquestes merdes... Em faig un selfie havent escalat a no sé quina torre sense cordes i tal... Qualsevol cosa. Mira, puc ficar... Mira, he buscat exemples. L'exemple seria el Blue Whale Challenge, que és... consistia en fer una sèrie de reptes, no sé si recordeu, va tindre bastant bombo, perquè hi havia molta penya, que havia inclús, em sembla que alguna s'havia suïcidat i tot, que havies de fer una sèrie de reptes autodestructius que conduïa a... És veritat que l'última prova era matar-se, no? Exactament, l'última era el suïcidi. Em sembla que, no sé si un parell ho arriba a fer. Ho han disfrutar, el premi? Sí, Ens anava gent malalta, però bueno. Bueno, el que diguem, no? O sigui, és tema per ser popular o per tema social, tema... A veure, jo crec que, per exemple, com deies, els influencers i aquesta gent, la gent que menja polvos, és una mica una moda per reconeixement social, potser tens raó, de sentir-se dintre uns grups i reconegut, històries vàries, però jo crec que acaba derivant sempre els carrers. Perquè quan comences a veure que, hòstia, no sé, els gamers i aquestes coses que comencen a jugar, o allò, l'Ice Cup, com era allò, el Water Challenge... L'Ice Bucket Challenge. Aquestes coses, vull dir, algunes coses per modes, això t'ho reconec, però hi ha d'altres que és només per guanyar seguidors i calés. No és més que, vull dir, que et segueixi un indie al teu TikTok, a tu no et dona reconeixement. Però que tinguis molts seguidors i que et donin més i que això et generi més calés, doncs, hòstia, jo crec que va per aquí. Bueno, és un terme mig, és una cosa estranya, però jo crec que va pels calés. Va pels calés, tu creus? Segur. Hòstia, no ho sé. No creus? És un concurs o...? Marcamos en àmbar? No, bueno, però pot ser que sigui també perquè no tenen a ningú a la seva vida que els digui... Els hi falta una abraçada, potser, a aquesta gent. Potser. La setmana passada... Jo crec que és un símptoma de la societat que hi ha actualment en la que les xarxes socials i la validació a través dels likes i de les visualitzacions afecten a la població més vulnerable, en aquest cas els joves, segurament són els que més fan aquest tipus de reptes virals en els que es poden jugar la vida per aconseguir certs likes. Jo no crec que jo, a diferència d'en Víctor, no crec que ho facin pels diners, sinó més aviat per un estatus, no? En plan, és que he fet aquest challenge, és que he fet no sé què, que després potser si tens molt volum de subscripcions i aquestes coses, doncs potser sí que pot acabar derivant en convertir-te en influencer o treure un benefici de diners, però jo crec que en un principi a el que s'està referint a Juan és més aviat en plan a challenge d'aquests que no... més buscant una validació social, jo crec, no? De dir, mira, he estat capaç de fer això. Exacte. Clar, sense tindre res. Tu imagina't, és una persona que no tens seguidors i vols ser famosa a costa de què?
Bueno, potser per aquí no tant, també, eh? Potser tu tens el teu canal de TikTok, el típic, bueno, no sé, potser un xaval de 13 o 14 anys, i ara pues, el que està de moda és pues, fer el ball aquest. Pues, ara s'ha posat trending de fer un salt mortal enrere en una piscina buida. Pues, potser hi haurà algú que ho fa no tant per una qüestió de... sinó perquè està de moda, és el que toca, és aquest challenge, no? No Sí, sé, sí, sí. Bueno, pot ser que sigui o per tema de repte o per cridar una mica l'atenció a la gent. Sí, està clar. Clar. Sí, sí. A veure, tots els que pengen algú a xarxes és per cridar l'atenció. Vull dir, si no, no ho penjaries a xarxes. O sigui, si ho penges a xarxes és perquè ho vols compartir. A no ser que ho pengis en privat amb els teus amics i punt. Però bueno. Però clar, hosti, no sé, pujar una cosa que sigui perjudicial per la salut teva o inclús la d'altra gent, Mm. sí, no crec A mi el que em hauria de preocupa ser- és qui pensa això, qui crea el primer challenge d'aquests. Perquè, bueno, el challenge d'agafar l'ampolleta i donar-li a veure si dona la volta, que també es fica com molt de moda, doncs vale, o el ball aquell d'anar fent així, de no sé, Sí. doncs també, ok, però si el challenge es tracta de veure qui aguanta més ficant el cap en un cubell d'aigua amb gels, doncs home, cuidao, no? Sí, O de veure, no sé si hi havia un challenge que era literalment tirar-se alcohol i tirar-se foc i a veure Sí. qui aguantava més Sí, amb el mira, foc encès abans d'apagar-se'l. Aquest el tinc apuntat també, perquè és que hi havia uns Sí? quants, I és el Ah, Fire vale, això és Challenge, que... i en aquest repte els participants els desafien a gravar-se cremant-se la pell en foc. Hòstia, és que em sembla heavy, tio. És que és molt greu. O sigui, puc entendre l'adrenalina d'un moment concret, per exemple, jo què sé, no? Però, clar, el fet de gravar-se i penjar-ho a xarxes, doncs... No sé, tio, estàs jugant amb la teva salut. Jo no crec que vagin per diners, jo crec que és més una qüestió de l'edat i del reconeixement de Una mica mira que loco. de la pollardats que estem. Sí, sí, tal qual, tal qual. Perquè som burros, i això que deies, a veure qui es mata, no sé, jo crec que ja és una mica la intel·ligència mitjana que ja bueno, hauríem de mirar a veure quines persones ho fan aquestes coses, no? Totalment. Sí. Em fa una mica de por el tipus de persona que ho acaba fent aquest tipus de contingut. Sí, i bueno, i a part també les edats. O sigui, Sí, això no... El tema de l'edat, o sigui, mirar de qui ho fa i qui no ho fa, i qui ho veu i qui no ho veu. Sí, això és molt perillós, vull dir, ara cada cop està més a l'abast aquest tipus de reptes, no?, per dir-ho d'una manera. Vull dir, perquè aquí l'únic pare que hi ha és en Joan, però encara no està a l'edat. Però quan, més en un futur, nens de 3-4 anys ho veus per familiars o per coneguts o per el que sigui, que ja tenen accés al TikTok per consumir aquest tipus de contingut. Qui li diu que vagin allà, allò que veien de menjar-se cullerades de Nesquik o de Colacao o el que sigui. Canyella, no? El cinnamon. Sí, però Tenen sí, allà una cosa, i que t'ho Vull dir feguis, però és una cosa molt absurda, eh? És que, vale, però Una cosa que és hi hagi lògica. TikTok o no hi hagi TikTok, aquestes coses ja es feien una mica abans, almenys, jo que sé, al meu poble, amb l'skate. Hòstia, doncs mira, aquest s'ha tirat per el meu poble és pujades i baixades tot, vale? Hòstia, doncs agafa aquest carro de la compra i tira't per aquesta baixada. Ja veuràs que divertit. Vale, tu amb 13 anys... Sí, però això és reconeixement. Però dic, sí, davant d'una pantalla, dic en el sentit davant d'una pantalla. És que no tens huevos de... Però jo crec que, a més, i obrint un altre meló, amb el que passa amb el TikTok, bueno, i amb els Reels, és que ara ja passen tot, no? Perquè està tot connectat. Però jo crec que el TikTok i la generació tan jove és que, a més de tot això que estem dient ara, també està tot molt hipersexualitzat i tu veus noietes de 14, 15, 16 anys fent cert tipus de balls i cert tipus de roba i cert tipus de contingut molt hipersexualitzat, que més que el TikTok sembla el TikTokat, xaval, perquè aquest el tenia preparat de fa anys. Mai he sabut quan colar-lo i per fi ha vist la llum. Tots els anys aquí estudiant i... Sí. No, però vull dir que, jolín, que no que siguin challenge per se, ni que siguin perjudicials per la salut, o almenys no per la salut física, però que sí que, jolín, que veus cada cosa... Bueno, jo flipo, sí. Però bueno, és que, clar, la societat que tenim ara és aquesta.
Benvinguts Sí, al sí, postmodernisme. sí. Al postmodernisme. Sempre diem, no? Lo d'abans era molt millor. Bueno, jo no dic que També. sigui millor, perquè sempre he defensat que fem el mateix amb els mitjans que tenim ara, perquè ja vaig ficar l'exemple de que tothom està mirant el mòbil al metro i hi ha una foto de 1914 en la que tothom està en el tramvia llegint el diari sense parlar-se entre ells. Vull dir, fem el mateix amb les mesures, i si no teníem els tazos teníem, teníem les bales o les baldufes, i si no Cromos, o jo què teníem sé, sí. la Nintendo DS. Vull dir, que Això de les fem el baldufes és mateix molt medieval, Berni? T'has colat Perdó, aquí, és que un té una edat, encara que no sigui pare, un té una edat ja. Hòstia, tio. Bé. Jo me'n recordo, tio, que va haver una època d'això de robar dulfes, que ho has dit. Tio, hi ha una època, tio, anàvem a sisè i es va tornar a ficar de moda i veies Sí. tots els nens Sí. Es amb baldufes, tio. Baldufes amb No, llums, perquè- baldufes no sé què... El L'època del Diablo. Beyblade també, vull dir, era el renaixement dels baldufes, que vaig veure allà. I mira que he vist Hòstia, un poble Però que el Beyblade va sortir després, el Et seu parlo element de l'any- propi és la baldufa, Vull dir, aquí és la baldufa. Sí, no. Però, bueno, i després, el tema de les xarxes socials aquí també està, ja no és el tema de qui ho puja i qui no ho puja, sinó també qui controla això. O sigui, hi ha les Ja. xarxes socials que han de controlar una mica el que la gent penja i el que la gent no penja. O sigui, és el més lògic. No sé si hi ha una certa responsabilitat per part de les plataformes en prevenir o limitar els continguts. No sé, què dius tu? Per exemple, Berni, un altre cop. Ja, és que hi ha molta censura amb el que es diu i amb el que es veu, però no amb el que es fa, no sé com dir-ho. Tu pots fer coses molt insinuants, però no pots ensenyar un mugró, tu no pots dir certes paraules, però contextualitzant o amb un pitido o les acabes dient igual, i no hi ha una manera de... És la llibertat que tenim de poder crear el que vulguem i penjar-ho, no? I si la gent ho segueix perquè és gilipolles, doncs com ho controles això, saps? Si jo ara penjo un vídeo, no sé, fotem la tassa al cap i ballant no sé què i jo què sé, i això es fa viral i tothom ho comença a fer... No surt guapo un Berni en càmera, avui. Què? Podries moure la boca, tu. Sí, bé. Perdona, Sí, Berni. que sabeu que no porto bé els halagos, les afalagacions, no sé Sí, si es diu no. això. Estàs guapo, doncs. Mira que avui estàs guapo, O sigui, jo soc molt egocèntric, però em passa que quan em diuen coses bones, en plan, hòstia, que bé, has tocat avui la guitarra, i jo, no, sí, que va, si ho faig fatal, o quin xiste més bo, i dic, que va, si l'he robat de no sé qui. Vull dir, i llavors és com que me vengo muy abajo. Home, no. És contraproduent, Ara- no?, que et diguin que estàs guapo. Tu m'ho pots dir, si vols. Hòstia, t'ha faltat xupar el casco de l'Stone Trooper. Ui, un altre cop. Avui, si voleu, puc fer-ho amb el... Xupa ahí. Ahí. De momento et va malament. Hòstia puta. Sí, Va sí. fatal. En fi, no tinc una opinió molt formada, llavors no sabria com contestar tot plegat. O tot plegat. Tu, Víctor, com ho faries? Sí, no, o sigui, per tema... Ja no parlem del que ha dit en Berni, que és, jo què sé, ficar-se una tassa aquí i que tothom ho faci. Això no és tampoc perillós per la salut, però, hosti, jo què sé, algo que jugui amb la teva salut. No, simplement, a veure, quan ets menor, O de les demés, t'ho han d'autoritzar el teu responsable, el teu tutor o qui sigui. Hauria de ser alguna cosa tan senzilla com aquesta. Dones poca llibertat als... Sí, és així. O bueno, ara estem en l'època de les IAs, vale? Estem a l'època de les identitats digitals. Doncs, hòstia, si en alguna manera tens identitat digital, ets menor i una IA et pot arribar a reconèixer el tipus de contingut, que ja no t'ho deixi pujar. Vale. D'alguna manera pugui fer un diagnòstic. El problema serà que fins que no ho pengis, la IA no sabrà que ho has fet, que això serà una altra història. Però a nivell de xarxes sí que jo crec que pot haver-hi un futur de que
i serà un machine learning o alguna història d'aquestes, de que saber quin tipus de contingut s'està pujant o que s'està emetent, que ja sortiran cracs, però bueno, ja veurem com evoluciona i que no t'ho permeti pujar. D'alguna manera ja limites una mica que només els majors d'edat ho poden veure. També que si ets menor d'edat no puguis consumir-ho. I d'alguna manera tanques el cicle econòmic. Si més no, quan ets menor d'edat t'ho permet o t'ho limita. Jo crec que poder anirà per aquí en un futur. Però estem en un problema de que això, si no es regula per part de la Unió Europea, és difícil. També són trens o megatrens de que cada dia poden sortir 50. Tu com entrenes una intel·ligència artificial perquè actuï tan ràpid? És impossible. És bastant difícil. Estem venuts. Jo crec que aquí entra una mica l'educació dels pares. És el que anava a dir. Dic, la resposta és aquesta. És l'educació que pugui rebre. Però ja no és tema... O sigui, ja traiem del cap el tema també menors, sinó, jo què sé, penya que ja tingui, per exemple, la nostra edat, que els hi falti, jo què sé, una mica d'atenció, no? Que vulguis o no, sí, que estigui en una situació complexa. Es basa en el mateix, depèn de l'educació que hagis tingut, doncs... I també m'he quedat el sentit comú, és que hi ha gent que està loca, això ho han d'admetre ja. O sigui, hi ha gent que està pirada, hi ha gent que es fica a 180 amb la moto i fa un cavallito. Aquí entra la selecció natural. I s'està jugant la vida. Pues igual que si tu agafes una càmera i dius, pues mira, em gravaré saltant d'un penya-segat i després et dones un cop contra una roca i la palmes, com li va passar al jugador de futbol aquell fa un parell d'anys o 3, pues, tio, no haver saltat d'un penya-segat de 70 metres, és que, a veure, és el que diu en Víctor, és selecció natural, o els que fan el pointing aquell, no? Com es diu ara, el balconing, que, per cert, hi ha una lliga oberta i hi ha estadístiques, us ho juro, està a l'internet, Vull dir, va guanyar, evidentment, a Anglaterra. Sí, els anglesos guanyen. Sí, però vull dir que estan... És més gran del que semblava, que això no supera a tots del balconing. Però bueno, vull dir que, joder, no pots controlar el que fa la gent. La gent és gilipolles per naturalesa, doncs és selecció natural. Sí. És que és això, o sigui, no pots impedir que la gent faci tonteries. La gent farà tonteries sempre, es gravi o no es gravi. El problema que es gravi, que arriba més gent i pot influir a gent que digui, mira quina bona idea em sembla fer això de saltar per un balcó i no ho he vist mai, mira, ho he vist en un vídeo, ho vaig a fer jo també. Por los loles, fins que et quedes tetraplègica. Llavors, bueno... Let's fucking go, no? Sí. El tronco, ¿no? Troncos locos. Tronco. Bueno, ja està. Ja dic, hi he ficat alguns exemples. Que hi havia també... Hi ha el Couchsurfing. No sé si us sona aquest, el Couchsurfing. No l'he escoltat mai. Jo tampoc. O sigui, el surfing, o sigui, surfejar un cotxe que s'està el cotxe en marxa i la persona ha d'estar a sobre. O sigui, t'ho imagina't el però això encara és divertit. Però si anar a 120 per hora estaria guapo, No, és broma, no? Està. Anar a 120 per hora, tio, surfejant un cotxe. Hòstia, podríem muntar un que sigui donar calés aquí ignorants i forrar-nos. Ja bueno, està. Saps que seria també molt guapo, ja per la gent de YouTube, que estaria guapo que subscriureu al canal i doneu un like i compartiu i tot això. Hòstia, ens l'ha colat, Ens l'ha colat. No, si ens segueixen, ja aquí bueno, aquí... si ens escolten ja és un gran què. Això ja és això, Però també, a més, ens dona una mica feedback de que us agrada una mica el contingut que estem fent.